De la canalla, què has de dir? Què he de dir? Què vols que digui? Ei! A tope! Bon dia, canalla castellera! Bon dia! A veure, què sabeu que portem a plaça avui? Sí! Què portem? 5 de 7, torre de 7, 4 de 7 i pila de química aixecant per molt bé! Què tal? Com se presenta la diada? Bé! Sí? De moment, bon temps? Sí! La plaça, que us agrada? Bueno, està bé! Fa baixada, fa baixada! La plaça en si, l'entorn, és bonic. Com veig l'edifici de l'Ajuntament, que guapo. Està bé, clar. Qui ha pujat al 5 de 7? Dona és. Hola! Com esteu? Parlo a l'Ares i la Nura. La Nura ha pujat al pilar de 5, aixecat per sota. Què tal? Com t'has vist? I tu, Ares, tu has estat fent l'aleta de la 2 de 7. Torre i el 5. Torre i el 5. Què tal, com ha anat? Estem a l'Ares Cusgros, que ha fet l'aleta d'una torre de 7. I què tal, com ha anat? Molt bé. Sí? L'has vist ferma? O havia una mica de... Bueno, hi havia una mica de moviment a la sortida, però bueno, l'hem descarregat. Aquesta... Estrelles de Lleida, la colla més canyera, l'oest de... Catalunya! Eso es todo, amigos.